proposició feta per un oficial dels enemics responen que no volen ni sentir ni acceptar cap proposta de l'enemic. Aquesta resposta de Josep Bellver en nom de la ciutat va donar pas a l'ofensiva definitiva dels exèrcits borbònics després de 14 mesos de setge. Guaita! La Laia sembla que també s'ha allistat a la coronela. Vigileu! David, podem parar un moment? I tant. Vale. Pareu! A veure, què és la coronela? La coronela era la força armada, la milícia de la ciutat, que va defensar Barcelona fins l'11 de setembre de 1714. Perfecte, entenc doncs que són del mateix bàndol, però el que no entenc és per què anem vestits diferent. Perquè la coronela s'organitzava amb oficis, amb gremis, i cada companyia, cada gremi, tenia un color diferent. Hi havia hortolans del portal de Sant Antoni, com jo. D'acord? Hi havia companys que eren dels gremis i de les companyies d'argenters, adroguers, notaris causídics. I jo, per exemple, què seria? Tu series el tabal major de la ciutat. Sona molt bé. Escolta'm, no vull fer cap spoiler, però els felipistes ja tenen tota la ciutat. Només quedeu vosaltres, bueno, nosaltres, el baluard del migdia i Sant Pere, no? Sí, Laia. La Laia ja té el seu màster en defensa, o sigui que tots contents. Ara la cosa està més tranquil·la i ella molt ben acompanyada. Toni, com a historiador, et fascina el 1714, oi? I com a barceloní, diguem-ne, visc a Barcelona de fa 20 anys, visc a Ciutat Vella, a més a més. Per tant, com que és un episodi més dramàtic de la història moderna de la ciutat, doncs... Ara mateix també som just en un punt important. Molt important. D'aquest fet. Estem a primera línia de foc, estem a les platges de Normandia, diguem-ne, del dia D, doncs, el mateix, però en Barcelona, el 1714. Aquí al convent de Sant Agustí es va produir un dels grans focus de resistència. Aquesta claustre va canviar de bàndol, amb atacs i contraatacs, molt sagnants, en combats cos a cos, amb la baioneta, saps? Era molt de veritat, no? Molt... Sí, no era disparar de lluny a veure qui toques, no. Era una lluita molt ferotge en què els combatents es miraven cara a cara. Va haver-hi una gran estesa, això t'ho has d'imaginar, amb ruïnes, fum, foc, cadàvers, sang, va ser realment molt, molt dramàtic. Un bon desastre. Aquí, diguem-ne, és on es va decidir Aquí? l'alto foc, diguem-ne. Perfecte, meravellós. Just aquí. Just aquí, on estem nosaltres. Aquí van decidir, d'aquí no passeu, i els altres van dir, nosaltres ens quedem allà. Doncs d'acord. I ara parlem a veure de què fem, que el que vam fer va ser discutir la rendició de la ciutat. I era una batalla a nivell europeu, estem parlant, no? Contra qui estava lluitant Barcelona? Bueno, Barcelona portava molts anys lluitant a favor d'un candidat al tron d'Espanya, més adient als interessos de Catalunya, i es va quedar sola lluitant contra les dues grans potències de l'època, els exèrcits de Castella i de França, amb una lluita doncs, terriblement desigual, perquè la coronela, amb els seus uniformes, representava els gremis de la ciutat, lluitaven els llauners, els corders de cànem, els estudiants de filosofia... Timbalers. Tots timbalera, exactament. Sí. Doncs tothom lluitava, els ferits, les dones, els nens, va ser una cosa molt salvatge, diguem-ne, i a la vegada doncs bonica, perquè ells creien lluitar per la seva ciutat i per les llibertats del país. Vist en perspectiva, la decisió de dir endavant, som i lluitem, era arriscada. No només era arriscada, era com un suïcidi, gairebé era una cosa de fanatisme. Hi havia també molt de fanatisme religiós. Per exemple, la ciutat va decidir nomenar capitana general a la Verge de la Mercè, perquè entenguis fins a quin punt estaven tots enlluernats. Però hi havia un punt també de lògica política, perquè mentre aquí es lluitava, a Europa els diplomàtics parlaven. I hi havia una escletxa d'oportunitat de dir si Barcelona resisteix molt, potser els anglesos, els austríacs, els francesos diran anem a resoldre el tema dels catalans de manera diplomàtica. Fins on van arribar les conseqüències d'aquesta batalla, més enllà de gana, fam, morts? Molts morts, molta destrucció, 40.000 bombes van caure a Barcelona, i després la supressió del Consell de Cent, de la Generalitat, i de totes les institucions amb les quals s'havia regit Catalunya durant segles. I a més en tenim dos testimonis molt clars, que són just el convent i el Born. Sí, jo crec que Barcelona és un paradís, entre cometes, pels que els agrada la història, perquè està molt viva, està a qualsevol racó, i per tant jo crec que qualsevol barceloní que se senti implicat en la seva ciutat doncs, ha de poder disfrutar d'aquest patrimoni. Totalment. Toni, jo crec que està claríssim que aquesta batalla de batalles, per mi, la tenim més que guanyada. A les teves ordres. Redoblament de tambors per la Laia. A les teves ordres.